I ara que ja hem finalitzat aquest curs, us convidem a posar-vos còmodes. Tanqueu els ulls i les llums si calen per poder fer una petita reflexió d'aquest curs. A l'escola sempre hem cregut en un projecte que creix amb l'infant i on aquest és el protagonista. Les mestres, aquest any, hem hagut de reinventar la manera de treballar, la manera de fer-vos arribar al nostre escalf. De tenir l'oportunitat d'estar en contacte amb vosaltres i acompanyar-vos el millor possible durant aquest temps. Les petites converses a l'entrada i la sortida, les reunions virtuals, les trucades per telèfon o les entrevistes ens han permès que us sentíssim una mica més a prop. Des de l'escola sempre hem apostat per un projecte compartit i participatiu, on l'infant és el protagonista. Hem creat espais que ens permetin caminar al costat de l'infant i no al davant. Materials que ajuden a l'exploració, la manipulació, l'observació, la creativitat. Ara només ens queda donar-vos les gràcies. Gràcies, famílies. Gràcies, infants. Ja que davant d'aquesta situació totalment nova, descursantant i carregada d'incerteses, hem aconseguit entre tots fer possible un espai ple de vida, de somnis i d'aventures. Ara toca descansar i carregar piles per l'any que ve. Us esperem al setembre amb noves il·lusions i nous projectes. I als infants que marxen de l'escola, desitjar-vos molta sort en el vostre camí, que segur que estarà ple de nous aprenentatges. Bon estiu, famílies! Bones vacances!